El 14 de setembre de 1940, l'última saca de Massamarell, van ser afusilats en Paterna 52 persones. I estava Montío, Batiste de Fenollosa i Montío Abuelo. També estava allí Paco Soriano, Paco Fenollosa Soriano. Bueno, allí es van a fusilar y allí en Paterna el 14 de setembre de 1940. I això és la meva història. Després, la veritat, quan ja s'acaba, pues, a la meva família pues, la tingueren molt humillar, maltratar, golpejar. Ma abuela, la mare, la germana de mon tío Paco i la mare de mon tío Batiste, als 20 dies d'haver-los afusilat, també es va morir. En ma casa se parlava molt poc d'això, no se podia parlar, no teníem por. Igual Matia com nosaltres teníem molta por. Però abans de la història, pues, claro, uno se va enterant de tot el que van fer i quines van ser les persones que ho van fer. I com s'organitzeu després al cap d'un temps per a fer estos memorials? Bueno, estem ahí reunits, de veritat, som ahí 10 o 12 o 15 que se reunien, claro, parlem d'això i van fer el monolito. En el memorial hi havia una junta i estava així un alcalde que diuen José María Izquierdo, que ens va ajudar molt, i entre tots ells, l'alcalde, l'Ajuntament en aquell moment que manava el Partit Comunista, pues van poder fer el monolito, un recordatori així, aunque els afusilats estan en Paterna, però van fer aquest monolito i fins i tots els anys, el 14 de setembre, celebrem així un poc d'homenatge a aquests homes que van donar la vida, se la van furtar la vida. El terreny el va cedir l'Ajuntament? El terreny el va cedir l'Ajuntament, sí, l'Ajuntament el va cedir. I qui el va pagar el monolit, això? El monolit ho van pagar tots els que, entre tots, i l'Ajuntament també ens ajuda. No li puc assegurar tot la quantia, no? Però en aquell moment ens van ajudar molt, l'Ajuntament ens ajuda molt. Però té algun simbolisme especial, el monolit? Home, el simbolisme que té és el recordatori perquè tota la gent pugui saber que estaven en Paterna, tota la gent sabia que anaven a Sir Massamarell, en un poble que no sé els habitants que tindrien en 1940, que van fusilar 52 persones. Pues en fin, ara sí que la gent el que vol saber és què eren i que estaven les fotografies, aunque algunes fotografies, no sé per què, les van llevar alguns, però recent ficats les arrencaren. El que està molt bé és que està a l'entrada de la Junta de la cementeri, perquè n'hi ha alguns llocs que està amagat allà amb l'últim. No, el van ficar ahí, de veritat, com li ha dit José María Izquierdo Soro, que era l'alcalde, ens ha ajudat tot el que va fer. Perquè José María Izquierdo Soro també, son pare, també està allà fusilat, junt amb nosaltres, en tots. I se portava molt bé amb nosaltres.